Això és com qui fa una conferència. Dos papers aquests rebregats que volen ser poemes. Bé. Gràcies, Enric, pel paper i el bolígraf. Vosaltres sou vosaltres qui amb venuts i virulència em feis veure dolls de llengües salobres. Vosaltres sou vosaltres, intrèpids i voraços bergants de la més baixa ciència, qui feis un poc més indigest el batec de la vida. Invoc per això del foc l'espurna, perquè cremi inclement els formosos infants que forneixen l'estirp d'aquest nostre antic llinatge i els sotmeti al judici de la cendra. Jo, companys, que visc l'inevitable a nosaltres, m'ompliré els dits escapçats de lleganyes i plors un cop hagi pres la foguera, perquè aquest és el meu sol i dorm jo retut també sota els fogons del cel.